La capsa de mistos boja! Aquest repte consisteix en deixar una capsa de mistos d'en peu a sobre del got. Per aconseguir-ho, només podràs donar un cop sec d'aquesta manera. Per guanyar aquest repte, hauràs de tenir en compte el següent. Si vols que la capsa quedi d'en peu a sobre del got, els mistos i la capsa han d'estar en aquesta posició. I si vols que ningú més pugui guanyar aquest repte, has de posar els mistos d'aquesta forma. Això es aconsegueix girant la capsa de mistos així. Aquest repte el guanyarem gràcies a la teoria del punt d'equilibri i al centre de gravetat.